El Pallars Jussà jo crec que es pot resumir fins i tot amb una paraula. És autèntic. Per mi és la Catalunya autèntica. Aquí no hi ha gens de contaminació. La vida no, aquí la vida aquí continua sent tranquil·la. Mantenim els gustos antics. Som gent molt acollidors. Això és un poble, això és una ciutat, això és el Pallars.